L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. Si no hi ha cap canvi en la programació de Ràdio 4 degut a l'actualitat informativa, l'Altra Ràdio el dimecres 25 de març a les 9:05 del vespre o el diumenge dia 29 a la mitjanit té previst d'oferir-vos els següents continguts. Tecnologia i radioafició amb Luis del Molino. El nostre doctor en informàtica, Ramon Sangüesa, conversarà amb Carles Sora, recentment nomenat director del Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la Universitat Politècnica de Catalunya. Coneixerem aspectes relacionats, per tant, amb el món de la imatge immersiva. La supercomputació ens vindrà de la mà del doctor en físic Artur García Sáez del grup d'investigació quàntic del Barcelona Supercomputing Center, que ens explicarà quin és d'aquest grup d'investigació que està intentant dissenyar un ordinador quàntic. També tindrem ciència i tecnologia amb la Irene Lapuente de la Mandarina de Newton i el mestre Pitu Martínez, i tot això ho podreu escoltar a través de Ràdio 4 en freqüència modulada TDT o bé per internet i també a posteriori a la carta en el web de RTV. Gràcies per escoltar-nos, molts ànims, bona ràdio i quedeu-vos a casa.